Com dius, hem competit el 90 minuts, hem tingut les nostres opcions, hem sabut frenar el seu atac, sobretot la primera part, la segona un fallo, un detall que al final pues, contra un equip com el Barça pues, penalitza, però orgullós de l'equip i amb ganes que arribi ja el fin de setmana següent. Sí, sabíem que la segona part teníem que apretar molt més a dalt, sabíem que ells volien jugar tot i podien pressionar i robar, i al final pues, crec que hem acabat tot el rato jugant al seu camp i hem tingut les nostres opcions. Es difícil, ¿no? Hacer una lectura cuando pierdes, pero cierto es que el equipo compitió a un gran nivel. Hemos puesto fútbol, hemos tratado de tú a tú al líder y a un equipo que está haciendo las cosas muy bien y te vas pues, con esa sensación de haber podido sumar hoy en un gran partido de todo el equipo que te deja bueno, esa sensación triste de haber encajado ese gol y de haber merecido un poco más. Sí, efectivamente. Como siempre, por sensaciones, creo que hemos ido en el camino que queríamos, teniendo personalidad, defendiendo bien, siendo un colectivo muy, muy, muy junto y hemos tenido nuestras ocasiones. Como te digo, te vas triste porque no ha habido una superioridad, no ha habido un montón de ocasiones en las que bueno, puedes sentirte que has sido dominado para nada, ¿no? Creo que hemos plantado cara de muy buena manera y creo seriamente que hoy merecíamos llevarnos algo de premio. Sí, partit que te'n vas una derrota, una sensació que no és dolenta, tampoc és bona perquè no guanyes, i sí que els somets molt al tram final del partit, en molts de centros, moltes jugades, pilotes parades. Una llàstima no haver almenys tret un punt, jo crec que per mèrit ho teníem, però també és cert que a vegades el mèrit al futbol no és suficient, l'has d'acabar posant. I avui nosaltres no ho hem fet i sí, satisfet pel joc, una mica frustrat o menys content per no treure més que sigui un punt avui. Traiem conclusions de que ve el millor rival de la Lliga a dia d'avui i podem treure'ls a pilota, els podem sometre bé, podem atacar-los, podem fer-los sofrir, podem anar a apretar-los a dalt i treure'ls a pilota i això és evidentment molt positiu. Però també se li ha de sumar que hem de seguir sumant, hem de seguir competint així i ens venen a partits que ens toca fer un pas avant i sumar de 3 en 3.